Anna, sisplau, anem. Que has vist el meu cinturó? El calaix. A quin? El de sempre. Quin dius? Hòstia, on és el meu carregador? Has mirat a l'endoll del bany? Que no, que ja no hi és. Hòstia, quina mania és el meu carregador, de veritat. Mira, he comprat ja 80 carregadors, que surten més cars que el propi mòbil. Ai, te l'hauràs deixat a l'estudi. Pregunta-li a la teva mare. Li has fet el petó de bona nit a la Rosa? Que sí. Li has donat? Bé, ara hi vaig. Va. M'he deixat el mòbil. Va, de pressa, Anna, que no arribem. Sí, un segon, mira, Carmi, en el prospecte posa la dosi. Sí, és el paperet que hi ha a la caixa. Depèn de la talla. Sí, esclar, perquè... Cuqui, és la talla mitjana. Estigues quiet. Ai, no li digui vostè, senyora. És el meu... pastor alemany. Sí, no para quiet. S'agafa i no para de fregar-se. Tots els animals estan igual amb això de la grip, sí. Sí, els vull la sang. Bueno, demà els truco, d'acord? Para, que arribem tard. Ets molt idiota, ho saps, no? No. Digue'm, ara mateix on vas? Ja t'ho he dit, vaig a casa de la Susana. Sofia, sisplau. No t'ho crec, si no vols. Vas a casa en Nacho, eh? Que no. És que mira que mentint no em fas mal a mi, et fas mal a tu mateixa, eh? Ja t'ho he dit, vaig a casa de la Susana i després anirem por ahí. I potser vindrà el Nacho, només això. Ah, ja. I això per què és? Pregunto. No, són meus. Clar que són teus i estaven dins del teu bolso, reina. Són de la Susana, m'ha demanat que els guardi. Però tu et penses que jo sóc tonta, no? Saps què et dic? Que rebuscant entre les meves coses no em fas mal a mi, et fas mal a tu mateixa. És que em treus de polleguera, eh? És que em treus de polleguera, eh? La teva filla em menteix. I aquestes arracades? Què passa? Que són noves. Sí, i gràcies per canviar de tema. Has escoltat el que t'he dit? Sí, que són noves. No, això de la teva filla, Què li passa? que em menteix. Vols que et digui que 17 anys estaria preocupat si fes el contrari. Mira, continua sortint amb en Nacho. I què? Que no m'agrada. Em sembla que ella sí. És que reconeix que a tu tampoc t'agrada, Alfonso, joder. A veure, carinyo, te'n recordes quan els teus pares feien tot el possible perquè no sortissin junts? Va servir d'alguna cosa? És més, si no haguessin insistit tant, potser no estaríem junts. Saps què passa? Que els pares caldria fer-los una miqueta més de cas, eh? Per què no parles amb ella sense discutir? Ai, no comences una altra vegada, sisplau. A veure, quantes adolescents han fet teràpia infantil? Vale, moltes. I totes estan super agraïdes, t'escriuen cartes, t'envien flors... No exageris tampoc ara, eh? Per què no ho intentes amb ella? Ai, que ni de conya. Per què no? Per què no? Perquè no és una pacient que ve a la consulta, és la meva filla. Estàs massa a sobre. Tenia una caixa de condons al bolso. Què? Sí, li he trobat ara mateix. Ha buscat entre les seves coses? No. Estava mirant si tenia tabac. Sí, tabac. Dilluns, pots portar la Rosa al dentista? El dilluns? Sí, dilluns. Bé, doncs intentaré sortir abans. És a les 4, si no pots, digue-m'ho, així ja m'organitzo. Bueno, si ho sapigués t'ho diria, però com que no ho sé m'hauré d'estar abans, no? Ai, és que mai saps, el que has de fer. Que no, que si sé el que No, he de fer... no ho saps mai no ho saps. Sí, sí sé el que he de fer, carinyo. Mira, escolta, si és per poder no puc, eh? Ara no pots. No, i t'ho dic ja. Doncs mira, no cal que hi vagis, ja hi aniré jo. Deixa-ho, de veritat, eh? Bueno, d'acord, molt bé, faré tot el Deixa-ho. possible per portar la filla al dentista. He dit que serveix? ho deixis. Hòstia, Anna, bé. Amor, una cosa, aquí posa que és bibliodinàmic. Què és això? No tinc ni puta idea. Estarà bé? Home, per la pasta que va, això d'estar... boníssim. Mira, millor anem a comprar un altre, sí? Que sisplau, que és un sopar d'un examen. Ja, però l'Eva sempre ha de dir alguna cosa i no em ve de gust aguantar-la. És que l'Eva és l'Eva. Ja, és obvi que no li caic bé. Que no és això, que ella és així. Ja l'Anna què? La tracta diferent. És que l'Anna la coneix de tota la vida, què vols? Ja, és que és aquest el tema, us coneixeu de sempre, jo sóc la nova. Com la nova, si portem un any a casa. Mira, és igual, deixa-ho, sí? Digues. Doncs que no m'accepten al grup. Quin grup? Doncs el del sopar, el del WhatsApp, t'han afegit a tu i a mi no. Clar, és que no cal que ens afegeixin els dos. Si només és per quedar, és per la gent surt. Però, a veure, si tu estàs tot el dia enviant missatges. Mira,
fem una cosa. El biodinàmic aquest el porto jo. I si l'Eva s'ha de ficar amb algú, doncs que es fiqui a mi. Merci. Ja són aquí. Li falta sal, eh? Passos no té remei. Però és que no podria haver anat a un restaurant, no sé. Et sembla llenço aquesta merda per l'aigua i no demana unes pizzas? Ah, que ara vols discutir. No. Ah, Què tal, Eva? Hombre, com anem? Alfonso. No tanquis, que estan pujant l'Edu i la Blanca. Ha sortit la Sofia? no és el bany. L'aniré a saludar. No. Millor que no. Que esteu en peu de guerra? Terrorisme psicològic. Ah, val, no és el moment. És que tenia una caixa de condons al bolso. Què dius? Escolta, si es passa no té remei, eh? Hola! Hola! Bones! Hola. Blanca. És biodinàmic. Biodinàmic. Ja. Vosaltres també heu caigut a la trampa, no? Raïm espremut amb els peus que us venen a preu d'or. Ja. Doncs a mi m'encanta. El posaré a la nevera, potser si està molt fred, eh? Ei! I en Pepe? Estan a punt d'arribar. Hòstia, que fort, això d'en Pepe. Escolta, ha confirmat que està sortint amb aquella tia? Sí. Aquella tia es diu Lucía. I no comenceu, a fer l'imbècil. No, i ara? A veure, escolta, però que si s'ha decidit és perquè sigui algo impressionant, no? Dic, no sé. Impressionant, per sortir amb algú com en Pepe, precisament no ha de ser. Amb en Pepe, l'important són les tetes. Això. Les tetes, les tetes. Hi ha alguna cosa més important que les tetes? Bona pregunta. És que sempre pensant en el mateix, eh? Home, entengui, doctora. Aquí hi ha un amic que s'ha de pensar la seva feina, eh? Aquesta casa no es paga només amb votos. Moltes gràcies, Antonio. Has sentit? Professió. A veure, Alfonso, però el que em refereixo a això és que és fàcil enamorar-se d'algú com en Pepe. Esclar, perquè és protector, afectuós, eh? Exacte. Bueno, no ens passem tampoc, eh? Clar, home, això de que és fàcil d'enamorar-se d'algú com en Pepe, afluixa una mica, no? Ai, que es posa gelós. Escolteu, us imagineu que apareix amb un pivot. Però com de pivot? Un pivonazo. No, no, fort seria que aparegués amb una mil. Però ben passadet, això. Una què? Tu veus poc porno, no? Mom, I'd like to fuck. Una mare a la que et follaries. Ah, molt bonic, en això penseu, en follar-vos a les mares dels altres. Que fort. Una mica de biodinàmic. Un ditet. A veure, això de les mil que és una conya d'internet. Són xorrades que t'arriben per WhatsApp. Mira, si tinc el mòbil ple, això. Mira, doncs jo aquesta nit he demanat que no sigui un cunyàs. Et sembla bé? Joder, tan avorrits som. Ai, no, però és que no us agradaria que passés alguna cosa diferent, no sé, diferent? Ui, i si passa una cosa dolenta, què, eh? Mira, pitjor que l'avorriment no hi ha res, ja t'ho asseguro, eh? Gràcies, carinyo, jo també t'estimo. Jo també. No us quedeu mirant-la com ximples, eh? No, Deixa'm va, dormir-me bé. Hola! Què? I la Lucía? La Lucía no, avui no podrà venir. Joder! No, li he agafat un virus intestinal, un d'aquells que et deixa cau. Res, només seran 2 setmanes, eh? Porto vi. Biodinàmic? No, es diu la Verga del Mar, vull dir, Marquès de Vargas. És un reserva. Això sí, gràcies. Vale, o sigui que la Lucía al final no ve. Que ets gilipolles, no es troba bé. Vaja, amb les ganes que teníem de conèixer-la, eh? Sí, de fet, ella també tenia moltes ganes de conèixer-ho, però clar, tampoc és plan d'anar contagiant a tothom, eh? No, clar, normal. Què faig? Entro, Què passa, passa? Sí. Em sap greu això de la Lucía. Sí, saps què passa? Que es caga a sobre. I fa una pudor. Quines arracades més boniques que portes. Tu sí que ets maco. Tu també. A veure, Pepe! Què passa? Què? A veure, què ha passat? Escolta, no m'heu deixat, no? No m'han deixat, no? Però a veure, heu discutit. Ets gilipolles, no discutim pas, no? També escolta quina edat has dit que teníem, això. Que sí, que no he dit pas, no sé edat. No ho has dit. Té la nostra edat. Ah! Què? No, res. No, què? Hem quedat a no fer comentaris de mal gust sobre la Lucía. Si no ha vingut. Però jo sí que he vingut. Doncs mira, Lucía és un nom preciós, eh? Pepe i Lucía sona tan bé. De fet, jo tenia una gosseta que es deia Lucía. Què? Explica. Estàs enamorat? Sí. Bé, i com saps si estàs enamorat? Ah, que
m'ho dius a mi? Sí, tu dic que tu l'experta, la psicòloga, la professional... Si parles 30 minuts al dia és que estàs enamorat. Això. Si em parla 60... És que estàs molt enamorat, Sí, sí. I si no em parles mai és que estàs casat. Ai, perdona, carinyo, és que m'has deixat el huevo. No tenir cas, Anna, no facis cas. Escolta, això està boníssim, Què és això? Trufa negra. Escolta, ja que parlem de trufes, ja tenim casa per Teruel, em moro de ganes per anar-hi. No, encara no. Doncs aquest hivern hauríem de pujar i portar-ne tones, Doncs convindria, perquè la botiga d'aquí baix les venen a 250 o 100 grams. I són unes trufes així. 2.600 al quilo? Doncs més o menys, És una pasta, Ja et dic. Escolta, i per què no cultivem trufes a la Pedriza? Trufes? Sí, a la Pedriza tenim la casa. La pedriza. A veure, Monger, les trufes no són com les seves. Les trufes creixen en condicions molt futures. I la pedriza no és precisament un terreny fèrtil, que diguem. Que no, que a l'hivern és molt verd, això. Sí, és Irlanda, allò, l'hivern. Que sí, home, que està a 1.000 metres. Allò especialment hi ha pedres. Us heu adonat que s'han de les primeres vacances San Diego i la Clara? Se'n fa tan estrany, Sí, a mi també. L'altre dia vaig parlar amb la Clara, us envia records. I com està? Imagina't, ha tornat amb els pares de Saragossa. I els nens, qui es quedarà amb els nens? Amb ella? Els nens, amb ella, qui vols que estiguin amb en Diego? La pobra està destrossada, Home, a veure, assabentar-te que el teu marit s'està tirant a una que pot tenir l'edat de la teva filla, això destrossa qualsevol, A mi aquesta noia em fa una mica de pena, De fet, necessitarà el seu temps per superar-ho. Home, amb 50 anys i menopàusica, que el teu marit te l'enganxi amb una de jove, ja em diràs. I una cosa, vosaltres ho sabíeu? Home, si ho sabien! No, no ens ha dit res, Vinga, va. I tant que ho sabíeu, sisplau. I encara que ens ho hagués explicat, què hauríem d'haver fet? Dir-ho? Home, si tens una relació d'amistat amb algú, sí. Molt bé, o sigui que segons tu, si ho haguéssim sapigut, li hauríem d'haver dit a la Clara. Escolta, Clara, mira una cosa, Que en Diego s'està follant a un pibon de 23 anys a l'hòstia, tu. Així que aquesta sí que era un pibon. De 23 anys. Però a veure que ho estic dient per dir, que és un exemple. A veure, no som amics de tots dos. Això. Si haguéssim parlat hauríem ficat la pota sí o sí. Sí, d'aquestes coses és molt delicat, Perquè si tu dius una cosa i és delicada i destrueixes una família, de qui és culpa? D'ells! No és culpa teva, es veu. Esclar. No, millor deixar-ho clar des de ja. Si aquest m'enganya, m'ho dieu, Sí, segur que t'ho dirien. Aquests es cobreixen totes les espatlles, no t'ho dirien mai. Són tots iguals. Aquesta és una guerra perduda, Sí, som massa diferents. Ai, mira, com un Mac i un PC. Sí, i què se suposa que som nosaltres? Sí. Els PC. Els Spectrum. Ja. Costen poc, tenen virus i només poden fer una cosa alhora. L'Antònia, per exemple, la dutxa o canta o sense bona, Si no, s'estressa. Ai, els Macs són com les dones, ràpids, intuïtius i intel·ligents. I podem fer 1000 coses alhora. Exacte. Sí, i costen un ull de la cara i només són compatibles entre si. Què se n'ha fet, en Diego? Pues res, que està amb aquest pibon de 23 anys. Pobret, no? Un infern és això. No, dic en sèrio. És que imagineu-vos en Diego anant a concerts de Justin Bieber o de botellón en una plaça, allà amb la bossa del supermercat i tot. Va, no fotem. El més segur és que li fotin tot. La casa, els diners, el cotxe... No, home, no, tampoc et passis. Que no? Pregunta-ho a aquest. Què? Tu quan et vas divorciar t'haurien d'esplomar, no? A mi que em prendran. Tots els diners. Però quins diners? Si no sóc res més que un mestre d'educació física cabo i gordo. De l'atur, Pepe. De l'atur. Sí, i una mica més i és ella qui m'ha de passar la pasta. Esclar, sense fills tot és molt més fàcil. Sí. De totes maneres ja és mala sort, Una família destrossada per un missatge. No. Una família destrossada per un puton de 23 anys. A veure, ell alguna cosa tindrà a veure, no? Per descomptat. Home, clar, si la Clara no hagués llegit el missatge... Ara resulta que la culpa és de la Clara per haver llegit el missatge. No, però el que vull dir és que cal anar amb compte i esborrar els missatges, no? És el primer que fas quan estàs enganyant a la teva dona. Això. Perdona? Ai, que només és un exemple, joder. Us preneu tot al peu de la lletra. De debò. No. A veure, amb què cal anar en compte exactament? Amb els missatges de text o amb el fet que ets un fàstic de persona? Perdona, Blanca. Jo el que vull dir és que això té la culpa de tot. Abans, quan no hi havia tants problemes. El problema sempre hi ha estat. Els homes són uns porcs. Oh, ja comencem. El mòbil no té la culpa de res. D'acord. Nosaltres som uns porcs.
I vosaltres què sou, mongetes de la caritat? Aquest és el meu Antonio. A veure, mira. L'únic que està segur és el que tenim aquí dins. Aquí dins no hi ha contrasenyes, és com una caixa forta. Per què on tenim el cap ara? Aquí. I on ho deixem? A damunt la taula, mans de qualsevol. L'Antonio no em deixaria mai el seu mòbil. Però què dius? El que sents. Què? Doncs? Mira-te, va. Agafa-la que el tens. Si quin problema hi ha? Doncs mira que l'agafo de debò, eh? Ah, sí? Ah, mira. Prou, Antonio. Anna, mira, 7-2, 7-2. Mira com li tremola la maneta, Sé que no t'ho voles, T'estàs posant blanc, Ah, no, Anna, en sèrio, va, que dic que l'agafis. Doncs l'agafaré. No, però si tu primer em dones el temps. Sí, doncs ja et dic el que et trobaràs. A veure, què? Missatges de la pediatra i de la teva germana queixant-se perquè no la truques mai. Vols que continuï? Mira, carinyo, saps què? Deixem-ho córrer. Sí, millor deixem. Sí. Ai, escolta, Blanca, tu li deixaries el mòbil a l'Eduardo? Ah, jo, esclar, si no tinc ni contrasenya. Ah, no, a mi deixa'm d'històries. Jo no vull veure res de les teves coses, no sóc gelós. Mira, doncs aquest se'm passaria el mòbil abans de deixar-me-la, carinyo? Ah, que psicòloga sap perfectament el que penso, No, és graciós, Ens enfadem directament sense haver de discutir. Carinyo, aquí el tens, el teu. Encara que, clar, ara es pensarà que ho faig per dur-li la contrària i no té cap valor. Saps què passa, carinyo? Que últimament res del que fas té massa valor, Però bé, que això ja ho saps. Que ningú té cap secret aquí, no? No, ja. Doncs... Sí que se m'ha avorrit, sí? I quins secrets vols que tinguem? Si ens coneixem de memòria, tot ja. Espera, a veure, jugarem a un joc, sí? Deixeu tots els mòbils al centre de la taula. I? Doncs mentre arribi el sopar, missatges, whatsapps, trucades, tot el que vagi arribant, ho llegim i ho escoltem tots junts. Com que no tenim secrets, no? Vaig dir que cap problema té, quin tens el meu? Molt bé, Pepe. Oh, clar, Pepe, que valent. Tu no tens la teva nòvia a casa amb cagalera? A veure, Blanca, de què va tot això? De passar-s'ho bé. Doncs jo no li veig la gràcia. Serà que tens alguna cosa a amagar? No? No. Doncs comença tu. Què penses, que no m'atreveixo? Mira, a mi el que em fot és que fent el burro puc assabentar-me de qualsevol cosa que no em ve de gust, m'entens? Si tens un embolic, és cosa teva. Mira, si tingués un embolic no seria tan estúpida de deixar-ho per escrit. Així que per mi, carinyo, no hi ha cap problema. Molt bé. Jo el meu. A veure, això s'assembla al joc de la veritat. Us en recordeu quan jugàvem, quan érem petits? Sí, i quan érem petits també ens matàvem a palla. No siguis com tu, o què? M'hauria de preocupar. Ai, de res. Ui, doncs això va de debò. És que fins i tot em sembla de mal gust haver deixat els mòbils damunt de la taula. L'Antonio sempre el deixa de cap per avall. Què? Fa així. O creus que no me n'havia donat? A veure, aquestes són manies que es fan sense pensar. I no penses que la pantalla ratlla i canviar-la costa 150 euros? Carinyo, estem i tant. Sí, però el xino és el 50, Apa, doncs va, tots a ratllar pantalles, vinga. D'acord, molt bé. Contenta? Molt. O sigui que no hi ha marxa enrere, no hi ha? D'acord, doncs som-hi. Ei, la lluna s'està posant vermella. No veurem l'eclipsi? Però un parell d'hores, després el veiem. Si truca la meva mare ja us aviso que no ho penso agafar, Doncs a mi tot això em sembla una xorrada. Això de l'eclipsi? No, això del joc. No sé per què ho fem. Semblem nens. Però a veure que jo me n'assabenti. Puc agafar el mòbil de qui em vingui de gust? No, només el que vagi arribant. Missatges, whatsapps, trucades... És a dir, que qui li toca, no? Exacte. Vaja, com la ruleta russa. Sí. I Instagram? Home, Instagram no. Instagram per què? I per què no? Joder, perquè són moltes notificacions, coses... Ens passarem la nit amb els mòbils a la mà. I no val tenir un modo avió. Ah, no, no vale. I tampoc val que cap de nosaltres tingui un altre mòbil, Collons, tu m'estàs avui, va. Bueno, podria ser, podria ser. Fins després. Ai, Sofia! A veure què vol. Que guapa que vas avui, nena. I encara sort que ha sortit a la seva mare. Papa. Papa. Pots venir un moment, sisplau? Escolta, podries saludar, no? Qui no saluda? Tens la tu. On vols? Gràcies, sisplau. Ah, sí.
Tu, escolta, però la Sofi quina edat té? Farà 17 al juny. 17 ja? Sí, sí. Oi, encara me'n recordo quan em va fer 10 a casa vostra de Cádiz. Com passa el temps? Sí. Mira, encara me'n recordo que li vam regalar un biquini. Però com que no tenia, ens en quedé tota l'estona. Vale, ja, no? Sí, sí que et vas emprenyar, Sempre has de recordar-te del pitjor, eh? Bueno. Missatge! Missatge? Edu, és el teu. Vinga, va. Som-hi. Desitjo el teu cos, eh? Collons, doncs sí que comencem bé. La mare que ens va parir. Qui és? No sé qui és. Eduardo, a veure. Amor, no sé qui m'ha enviat aquest missatge. No, amor, no. Qui con desitja el teu cos? No sé qui és, que vols que et digui? A veure. Ja prou, no? Mira, t'estan trucant. L'has d'agafar. Sí. El mateix? Sí, és el Ho mateix. agafo. Qui és? Va. Digui? Què diu? No hi ha ningú. Però Torna a pregunta una altra preguntar, vegada, que qui pregunta. és? Hola. Digui. Hola. Qui és? escolto res. No, jo tampoc, si no hi ha ningú. Hola. Digui. Gilipolles! Hauria de dir la cara. És realment, no? Això, digue-ho, un caput. No, ets un imbècil. Volia parlar, Me n'he d'anar. Ai, Déu meu. Almenys acomiada't, no? Ai, va, vine aquí. Que vagi bé! Adéu, Sofia, passa tu bé. No sempre és així, eh? No, de vegades és molt pitjor. Ai, però, doncs a mi em sembla encantadora. És meravellosa. No és meravellosa. Home, i amb aquesta edat és normal que vulguis sortir. Clar. I tu què saps, si no tens fills? Si no pas tonteries ara, acabes fent els 40, eh? Clar, i ho dius per tu, no Pepe. La veritat és que jo no sé si seria una bona mare. Em fa un terror. Per què? Que ho esteu intentant, potser? Sembla que sí. Oh! Vinga, brindarem per aquest Sí, gos. encara no hi ha res per què brindar, no foteu. Home, el fet que algú folli és com per celebrar-ho. Quina poca classe. Quina poca categoria, Anna, de veritat, eh? Ai, què passa? Que no hauria d'haver dit això? No, que cadascú digui el que li doni la gana, és igual. Pobret, que l'he deixat malament davant dels seus amics. Si vols, fingirem que després de 15 anys encara follem cada dia. Mira, carinyo, aquí ningú li importa si follem els dilluns, els dimecres o el dia de l'hispanitat. Eso nuestra no va per dies, va per hores, oi? Oh! Va, pels fills i els sentimients de les nostres Ja comencem. No, què? I els que no tenim fills, què? A mi perdoneu, però a mi la història aquesta de que la vida sense fills no té sentit, a mi perdoneu, però a mi no em va, eh? Bé, doncs brindem per la Escolta, que no dic per tu, ho dic per aquelles parelles que són avorrides, que per ells és com una fugida endavant. Un fill és una fugida cap endavant. Bé, sí, és com una possible solució a un problema que té una parella, i llavors si la parella... Molt bé, Pepe, molt bé. Mira, doncs en el meu cas no és així. Ah, no, per què? Doncs per completar una vida en parella o per realitzar-me com a dona. Ah, molt bé, què passa? Que les parelles sense fills no poden ser feliços, no? A veure, sabeu que la majoria de parelles sense fills són molt més feliços? Joder, fantàstic. Doncs sí. Escolà, tenir fills t'arruïna. Doncs us diré una cosa. Jo el millor que he fet a la meva vida ha estat tenir la meva filla, amb diferència. És més, si per mi hagués estat, n'hauríem tingut més. Mira, jo quan poso la meva filla rosa al llit i amb aquesta carona em mira i em diu ets la mare més bonica del món. En aquell moment sóc la dona més feliç de la Terra. Brindem per això. Ai, doncs espera que tingui 17 anys i canvi de vorera perquè els seus amics no et coneguin, eh? Llavors, el millor que t'ha passat a la vida et farà la dona més feliç de la Terra. Ah, és el meu! És la germana Marta. Sona? I tant, què faig? Sí, L'agafo? però enfonsat ja. L'agafo? Agafa! Posa l'altaveu! Va! Hola, Marta. Hola, Vigila que estàs en altaveu. Què fas? com que estic en Que no altaveu? vol avisar. Doncs això, que estàs en Treu-ho. altaveu. Per què no pots? No puc. Hola a tots! Hola, Martita! Bé, et dic després. No, tu Però per parla. què? Tu parla. Però de què parlo? Què se suposa que he de dir? No ho sé, però per algun motiu m'has trucat, no? Per feina, temes personals. No passa res, demà parlem, eh?
Mama, si és per allà de la penya de València, que no m'interessa, D'acord, va, et dic demà. Adéu. Pepe, no vol dir que estàs en altaveu, són les normes. Perdó, no ho sento, m'he desconcentrat. Escolta, Pepe, què és això, lloc a València? Això. No, la meva germana Marta, que m'ha trobat una feina a València. Anda. No l'acceptaràs? No, és massa lluny. València lluny, tio, la són 2 hores. Ah, sí, doncs només Madrid-València, València-Madrid. 3 cops per setmana i ja em diràs si és lluny o no. Tu, però Pepe, no crec que et quedis aquí estan com estan les coses, tio. Si et quedes aquí esperant que et caigui alguna cosa del cel, malament anem. No estic esperant que em caiguin les coses del cel, jo estic tirant currículums. Però bé, Pepe, tu... Quan fa que no treballes? 4 mesos. 4 mesos? Sí. I en 4 mesos de quants col·legis t'han respost? Però això què, és una puta entrevista o què? No, tio, però és que no tenien dret a acomiadar-te així. Mira, tu es poses una demanda i guanyes segur. Sí. Que no, que porto tota la vida treballant aquí i no és així. Doncs per això, Pepe, t'esperes 3 mesos i et admeten. Va, escolta, que t'ho faig zona al bufet. Va, tio. Que no, que moltes gràcies. A part, també m'anirà bé agafar les coses amb una mica de calma. Sí. Amb una mica de calma? Va, tio, t'has de posar les piles. Però això què és, un puto judici o què? No, però jo, per exemple, em segueixo movent. Mas clar que et mous amb el taxi d'una banda a l'altra, no? He posat a la venda de llicència. Com que l'has posat en venda? Et deixaran per veure com ofereixen. Ai, no m'ho pensaves dir, no? T'ho volia dir, amor. Quan? A veure, Cabify, Car2Go, Uber, us sabran d'algo? El taxi d'aquí un any ja haurà desaparegut, màxim 2. Cal mirar endavant, Pepe, cap al futur. Sí, el futur, sí. I com el negoci aquell que va muntar de les cigarretes electròniques. Això no té res a veure, que tenia davant els lobbies del tabac, i aquest no s'està en històries, aquest et destrossa. Sí, aquests et destrossen. Sí, o com el negoci del Yorkshire. Això sí que no va ser culpa meva. No, i tots els clients eren meus, o sigui, una vergonya. I encara segueixes amb ell, Sí, increïble. Molt. Ja et dic. Ei! Era meu? Qui és? El meu pare. Tothom en silenci, Sí. Sí, però posa l'altaveu, Ai, sí que sí. Hola, papa. Hola, carinyo, com estàs? Molt bé, sopant amb uns amics. Llavors no et trec gaire temps. Digues. Vaig parlar amb Estremera. Diu que l'operació també la pot fer a Barcelona. Ell va 2 vegades al mes i es queda al Majestic. T'envio el seu número i així pots parlar directament amb ell. D'acord, gràcies. Recolza la mama. D'acord, un petó. Ciao. Ei, què és això de l'operació? Una mastoplàstia d'augment. Et fas un augment de pit? Ai, sí, m'opero els pits. Què passa? Hòstia, no haurà estat idea seva, no? No, jo no hi tinc res a veure. No me n'havies dit res. Ja, bé. Però si tu ets psicòloga? I? Home, les psicòlogues no s'augmenten els pits, no? Vist així, són una mica estranys, aviam. A veure, no és que no m'agradin, les vull millorar i punt. Home, teòricament hauries de fer que t'agradessin. Ah, sí? Per què? Bé, perquè el psicòloga t'has acceptat tal com ets, no? I m'accepto? Doncs sembla que no. A veure, de què vas? Una persona que supera els pits no s'accepta o com va? Home, doncs no. Mira, doncs jo m'accepto tota, menys els meus pits. Home, a mi una psicòloga així... potent, a mi em posaria nerviós, Antonio, sisplau, que m'opero els pits, no em poso 2 melons, Però a veure que jo me n'assabenti. Et fas un augment de pit, el teu marit es dedica a això i te'n vas a un altre metge. Clar, per què no hi poses tu? Que el seu senyor pare, aquesta prestigiosa eminència, no li sembla bé que ho faci jo. Ha de ser Estremera. Un metge tan acollonant que opera a Espanya però viu a Nova York. No en qualsevol com jo, no. Un que posa pits i punts de perruqueres a una clínica d'Arturo Soria. Has acabat? És així o no és així? No és així. Com és, doncs? Un marit no li pot posar els pits a la seva dona, és qüestió de sentit comú, sisplau. Home, clar, és que això li treu tot el morbo. Clar, això és com aquell que es passa tot el dia cuinant i al final del dia no té gana. El que passa és que el seu pare es creu que sóc un gilipolles. Ell hauria preferit un cardiòleg o un cirurgià seriós, algú com ell. Tot pare vol el millor pels seus fills. També volia el millor per mi, no et fot? El que passa és que el meu pare posava falsos sostres i enrajolava banys, i no vaig tenir gaires opcions, que diguem. Mira, jo vaig estudiar, em vaig treure la carrera, vaig estudiar cirurgia plàstica i no me la repeteixo. És més, m'agrada. Clar que sí.
sí, carinyo, amb actitud. Vai, doncs fes una cosa. Mira, que una teta te la posis tremera i una altra del fons. Clar, i mirem quina de les dues és millor. I després comparem. Esteu tontos aquesta nit o què? I tant si ho estan. Però a veure, escolta'm, és com si la teva dona fos la teva psicòloga. Seria una mica estrany, no? Tranquil·la, que ella es tiraria un tret abans del psicòleg. A mi psicòlegs també fa molt de respecte, Jo no li explicaria les meves coses a un desconegut. Per això hi ha els amics. A vosaltres us explico tot. Saps què passa? Que ell creu que els psicòlegs no serveixen de res. És a dir, que per tu la meva feina no té cap sentit ni valor. Però ho pots dir, Que ja no m'ofèn. Què ho dius, això? És que saps perfectament que no és veritat. Ai, però ho penses, Alfonso. No. El que jo penso és que tu i jo ens dediquem exactament al mateix. Intentem que la gent sigui més feliç. A tu porta un parell d'anys i a mi un parell d'hores. Però és el mateix. La Carme. No, tranquil. Ja he anat jo. Perdoneu, nois. Jo vaig a fumar, Tu has tornat a fumar, Pepe. Sí, des que ho he deixat que m'he engreixat 10 quilos i us he de perdre d'alguna forma. Doncs no et notes res, Tu, Pepe, va, ven, que t'acompanyo. Sí. Ai, mira, això no ho és. Ei, la lluna està vermella. Mira, és increïblement estrany que coincideixi l'eclipsi lunar amb el perigeu. Amb el què? El perigeu. Pepe, quan la lluna està més a prop de la Terra. Hòstia, mira, diuen que no tornarà a passar fins al 2033. Els maies creien que era el signe d'una cosa terrible. Ah, sí? Què fa una terrible? Mira, destrueix el temps. El trastoca. Passen coses que no haurien de passar. Ai, què passa? Que no hauria d'haver dit això? No, que cadascú digui el que no li la gana, és igual. Pobret, que l'he deixat mal... Alguns creuen que continuen existint, però en una realitat paral·lela. Escolta, tu en saps molt sobre aquest tema, Sí, perquè ho he llegit a internet. Ho estem estudiant a Ciències. A la teva empresa? No, segon de l'ESO. El meu fill Javi que ha d'entregar el treball pel dilluns. Mira, porto tota la tarda amb això de l'eclipsi, tio. Tio, escolta, m'has d'ajudar amb una cosa. No és pel treball, és per un altre tema. A veure, Pepe, tinc una amiga. Una amiga. Pepe, deixa-ho córrer. No tinc, deixa-ho. Una amiga. Clar, una mica polles, una amiga. Mira, el cas és que cada nit cap a les 10 ella m'envia... Un missatge de bona nit, Bueno, una foto. Una foto? Una foto? Però quina foto? Hòstia, vés a prendre pel cul. Una foto seva. Això m'està donant molt de lluny. Mira, Pepe, quina moguda, Quina moguda. Joder. Bueno, va, i què hem de fer? A veure, Pepe, se m'acut una cosa. Digues. Espera, tots dos tenim el mateix mòbil, no? Vale, estem asseguts l'un al costat de l'altre. Sí. Va, doncs mira, ens canviem els mòbils i ja està. I aquí ningú se n'adonarà. I ja està. Sí, només per quan arribi la foto. Després te'l torno i ja està. És a dir, que la foto m'arribarà a mi. Bueno, però tu què més et dones si tu estàs solter? No estic solter jo ja. Pepe, però pots dir que és ella, que és la Lucía, si aquí ningú la coneix. Ai, ja, i quan arribi us la presenti, què? No sé, Pepe, joder, això ja s'anirà veient. Va, tio, sisplau, per una cosa que et demano. No m'he t'amarrat amb aquesta merda de joc, a mi no m'agrada. Pepe, he dit que no 1000 vegades, què més podia fer? Quan l'Anna segueix emprenyant, si començo a posar pegues. Que no, que això és un problema teu i de la teva dona, a mi no m'atabaca. A veure, Pepe, que t'estic dient que l'Anna em deixaria. Que em deixaries, que no ho entens. Què vols, que em treguin els fills, que destruïm una família com en Diego? Bueno, va. Com són les fotos? Són rares? Però què vols dir, rares? Rares, marranes, plan porno... Què dius, sadomaso? No, tio, però només són selfies, Selfies? Sí, selfies així, sense més ni més. Hòstia, tio, quin llullo, No, Pepe, escolta, ahir, per exemple, em va enviar una foto seva en pijama, vale? En pijama, amb un pelús en Pluto. De Pluto? Sí, collons, en Pluto. Però quina era aquesta Que no va per aquí la cosa, És més gran del que sembla, tio. T'ajudo? T'has canviat els cabells, no? L'Antonio ni s'hi ha fixat. A veure, és que és poquet. No és que si m'hagués tallat el cap tampoc se n'hauria donat. Tranquil, no t'enfadis, tio. No, tranquil. Ja t'enfadis. Ja si no t'ho dic rebento. El què? El teu marit sí que va a teràpia. Com?
Amb un psicòleg que té la consulta al costat del bufet de l'Antonio. Què són tots aquests missatges? A veure... Ah, Jorge, partit de futbol. Sí, el futbol. Sí, el partit. Aquest que heu quedat? A mi ningú m'ha dit res. No t'arriba res? No, ja t'arribarà, a vegades triga. A quina companyia tens? Ja no t'ho dic perquè aquí a la casa hi ha poc senyal. Tu va, això em veus, diu. No, no. Home, que és en Jorge qui organitza, ja saps com és. Ah, sí? I com és? Joder, doncs molt distret, Pepe. No passa res, home, tu vine, ja està, tio. Va, mira, Pepe, fem una cosa, mira. Fem canvis i ja està, tu vine. Ah, què passa? Que sempre que necessiteu un porter de futbol em crideu a mi, no? I ara que no, no, no? Doncs mira, a prendre pel cul, home, ja. Ei, missatget, missatget. A veure, No, no, de la Lola. Truca'm, és urgent. Qui és aquesta tal Lola que necessita tan urgentment? No em promet, Que la Lola és la noia de radiotaxi. Ja m'agradaria saber com parla aquest de radiotaxi, Doncs igual, en 5 minuts al llit, carinyo. Llit de matrimoni, cantonada, tauleta de nit, pròxim a la zona de bany. No, però truca-la, a veure què és el que vol aquesta Lola. Va. no. Trucades de feina no. A veure, que segur que és un canvi de torn o una emergència. Mira com defensa el seu maridet, Com es nota que s'acaben de casar? Ja et dic. No, va, truca-li. Que no, que se la truco en cap una substitució. No, a veure, aquí les normes són per tothom. O sigui, ja pots estar agafant el mòbil i trucant aquesta Lola. Vinga. Què vols, que ens arruïni el sopar o demà diumenge? Sopem amb els pares. Oh! Quin planazo! Truca-la, no siguis burro. Gilipolles. A veure... Per en Pepe, no? Jo? Sí, a veure. 120 go, so double steps. Això què és? És un acte d'entrenament. Es veu que perds de 8 o 12 quilos en 12 setmanes. Funciona segur! I ho has de fer ara? Bé, ho vaig quan em sona. Estem de pista. A veure, va, vinga, seu. Com es rompem amb aquest físic? Va, tio, seu, vinga. No, Tarro, que s'avorri. Vinga. A veure, però la nit també. Saps què passa? Que si no ho faig ara, me sonen les 2 de la matinada i em quedo una putada. Vinga, no mireu així, ja! I una liposucció? Oh, no dic de posar-li pins perquè tens si entès. Què fas? La cara. Ho sento, La meva camisa preferida. ho sento. La meva camisa preferida. Va, anem vi blanc. Anem a la cuina, va. Vi blanc damunt del negre, que se'n va. Oscar, veritat. De veritat, que la sal xucla. Hòstia, pots, ho sento. Hòstia, Anna, de veritat, 58, 49, 50... Hòstia! He fotut 50 vots i estic fet una merda. Quan m'ho pensaves dir? Què? Que anaves a teràpia. I vaig des de fa poc. Fa poc quan ets? 6 mesos. Ah, i 6 mesos és poc. No t'enfadis, no t'enfadis. No m'enfado, però és que tu no volies anar a teràpia. Bé, doncs ara sí. Ara sí, per què? Continuo pensant que no serveix absolutament de res. Com que estic tan malament, qualsevol cosa ajuda. Encara que sigui absurda. Jo també t'estimo, carinyo, jo també t'estimo, Eva. Sé que tu volies la teràpia de parella, però crec que és millor fer-ho per separat. Per això no t'he dit res. És que aquestes coses fan entre dos. Sí, però entre 2 especialistes i un idiota. És que tu et penses que és un enfrontament o què? Un partit de tennis, de pàdel? Doncs res, mira, saps què farem? Convidem els teus amics i fem parella, si vols. En això tens raó. Tot ho converteixo en un enfrontament. Ah, que tinc raó? Sí. Increïble. Sempre em vull posar per damunt. Com que sóc un acomplexat, em poso per damunt. I sempre vols tenir l'última paraula. Això és el que diu el meu psicòleg, que he d'aprendre a cedir. Això diu? Diu també una altra cosa, diu que les parelles que aguanten l'embranzida són aquelles on un dels dos fa l'esforç de fer un pas enrere. Aleshores, la parella està fent un pas endavant. Això diu. Això diu. O sigui, que per anar endavant cal fer marxa enrere, Anda Em diguis que és un dels teus, Sí, clar que sí, canvia't de camisa, Em va. canvio de camisa. Doncs no et canvis. Joder, pares, guardo. Ai, a veure, què és? Sunday sí, recordatori
laboratori Martí Liba. Qui és l'Iva? L'IVA, amor meu, que demà pago l'IVA. Ah, com? Una foto per en Pepe? L'únic que pot estar tranquil, Fica que és la Isabel. Oi, atents que no és la Lucía. Va, Pepe, ensenya això. A veure, jo ho veuré això. Deixa'm veure. Què és? Però Pepe, què és això? Alfonso, mira a veure això. Pepe, carinyo. Això què és? Collons, però és això? És d'en Pepe. Que estàs estudiant anatomia? Sí, ginecologia més aviat. No, que això no és per vosaltres. que m'ho donis! Però aquesta guardada us sembla sexy? Però com té les cames? Que m'ho donis! Està de panxa en l'aire? O està de cap per avall? Què? Al·lucino amb els teus ligues, Que no és un ligue, que és una tia al gimnàs, no? Que està fent pilates. Sí, o algun tipus de ritual satànic. Això és recuperar el temps perdut, No. Un any sense menjar-te un rosco i era nòvia i contorsionista, tota l'hora. Ai, mira, que se m'ha caigut el llavi! Però a veure, què és això? Res, aquí no hi ha res. Què és el que té el cul? Ah, això. Sí, són penis. Una polla! Ella, com tu tens penis als dits? És una serp. Això que és una serp. Una serp. Sí, és una serp amb una poma a la boca. És el típic tatuatge mínim. I tu com ho saps? A veure, vostè què opina, professor? Opino, senyor, que s'està rifant una santa hòstia i encén algú que té totes les papeletes perquè li toqui. Sí! Toma el mòbil, Fastigós, de veritat. Sí. Fastigós. Ah, mira, ha sonat el teu. El meu. I aquest to? Res, que se'l tomarà posat als nens, no sé. És en Borja. I què diu? Com estàs? I qui és aquest tal Borja? Doncs un del bufet. No em sona. Bueno, és que tu ja estaves a baixa per maternitat, com entrar. Ja. És un tio collonut. I per què no li contestes? No, que estem sopant, per què ho dius? No sé, com que t'ha escrit. Això, digue-li, estic sol a casa. Per què li hauria de dir que està a casa si no està a casa? Això? Digue-li, estic sopant amb uns amics. Parlem demà, va. Sí, val. No val. No val. Per què li has de dir que estàs sopant amb uns amics? Sí, això, per què li he de dir on soc? És que no hi ha vida privada ni intimitat ni res, Joder. Abans era, com estàs? Ara directament és ell. On ets? És que és una cosa... Li ha preguntat com estàs. Que és important. Per què jo he d'estar tot el puto temps controlant a tothom? Mireu, abans estàvem en contacte amb 10, 20, 30 persones. Però ara, amb aquesta puta merda de mòbils, estem en contacte amb 100, 200, 300 persones. I si no et responen en 5 minuts, els tios es cabregen, I el fotut del cas és quan estàs en línia, et controla tothom. El teu pare, la teva mare, la teva àvia. I quan arriba la nit, també et controlen. Escolta, Paco, què fes? Connectat a les 5 de la matinada. I a tu què collons t'importa, hòstia! D'acord, val, no contesto. Doncs això, no contestis. A més, amb aquest Borja és un pesat. Sí. T'ha arribat un mail. Un mail? De qui és? Quina cara collonit, Llegeix el meu alto. Viatges Fènix. L'agència. Hòstia, flipareu una boguda. Llegir mail. No trobo un correu electrònic entre els contactes. És la pronunciació, has de vocalitzar. Missatge per l'Anna. No. De qui és? Que no, que primer acabem amb tu i després anem amb l'Anna. Sisplau, per ordre. Llegir mail. Han rebut un mail de Viatges Fènix a les 22:33 hores. L'assumpte és: està a Mataró. Benvolgut senyor Ruiz, lamentem informar-vos que, després d'una
aconseguit trobar res per un preu inferior a 100 euros la nit per ser temporada alta. Podríem disposar de places elevant el pressupost. Salutacions. Però si no tenim ni un puto duro! Amb aquest tema no puc ajudar-lo. Vés a la merda, home! A veure, una pregunta. Per què un límit de diners? No ho sé, Edu, vaig demanar un pressupost. Que va decidir que no es podien pagar més de 100 pavos per habitació. Tal com estan les coses, no és qüestió d'anar llançant els diners. Tal com estan les coses, per qui? No ho sé, Edu, una mica per tots. Per tu? 100 pavos per tu és molt? Va, no fotis. Que no és això, Eduardo. No. Si dic que vinc, és per tu puc pagar. Si no, no vinc i punt. Però el que passa és que decidiu les coses sense mi, En un grup de WhatsApp de merda, com això, del futbol. Com es diu aquest grup? Tots menys l'Edu? Salvem l'Edu? Edu, dona el cunyàs, es diu aquest. Si vols, demà trucos a l'agència i els dic suïts per tots, piscina, jacuzzi, barra lliure... Vale, que he sigut jo el que ha reduït el pressupost. Però no sé si te'n recordes que estic a l'atur, Tu vas dir que no vindries. Sí, vaig dir que no vindria, però ara sí que vinc. En aquest grupet sí que hi ets. Sí, en aquest grupet sí que hi soc, però el de futbol no. Sí, clar, ara bé, com que té nòvia... Ara? Però mira, Pepe, porta't a l'Isabel millor, la contorsionista. Anem a mirar el davant. Deixa de tocar els mòbils. Va. Número desconegut. A veure. Estimada senyora Garcia, volem informar-la que acaba de quedar disponible una plaça. Si respon a aquest missatge a les pròximes 24 hores, rebrà un descompte del 15%. Ah, li toca bé? Sí. No dubti a posar-se en contacte amb nosaltres. Gràcies per la seva atenció. Residència de la tercera edat, obra de Maria. Anna, què és això de l'obra de Maria? Un asil? No, és una residència. L'altre dia vaig acompanyar la Maria, la dels Bessons, a veure la seva mare. I ens ho van estar ensenyant i la veritat és que em va agradar molt i res, els hi vaig passar el correu perquè em passessin informació i ja està. Però per qui és l'asil? No em diguis que és per la meva mare? No diguis que és un asil perquè no ho és, És un tros d'hotel. Hauries de veure els esmorzars que els hi fan. Salsitxes, ous, bacon, sucs, espectaculars. Ja, molt bé, et sembla normal que no m'hagis dit res? Ai, que va ser sense més ni més. Mira, ni tan sols m'he desat el contacte a l'agenda. És que és molt fort, no? La vols fer fora de casa? Ai, que ja no vull fer fora de casa ningú, Antonio, no em treguis les coses de polleguera. Hòstia, la pobra, que està com està, i tot i així es desviu per nosaltres. S'ocupa dels nens, de la casa, de tot! No, és que aquest és el problema. Home, i quin és el problema? Que m'ofego, Antonio, que des que viu amb nosaltres m'ofego, que sempre està davant i ho tria tot, que si el cafè, la tele... Fa quan? Que no estem sols. Ara... Sols tu i jo. A veure, Anna, ara estem sols gràcies al fet que en aquest precís instant la meva mare s'està ocupant dels nens. No, és que no hi entraré. No, mira, no hi entraré, no. Joder. Perdoneu. Anna, ja ho parlarem a casa, No, a casa no, que hi ha la teva mare. A veure, a mi la meva sogra em cau ja ara bé, si anés a viure amb nosaltres... Amb qui? Amb la meva mare? Sí. La foto fora jo abans que tu. De fet, nois, quina hora és? L'eclipsi! Ara, si és que ja se'ns ha passat. Ai, que no se'ns ha passat res. Va, anem a mirar-ho, va. Va, a la terrassa. Va. Xica. Quina meravella. La lluna de sang. Uau! Està més gran que mai, Està enorme. Com un somni. O un malson. Els maies deuen estar flipant. Hòstia, Pepe, mai et dius res del que dic, no? Qui vols que em cregui de tu, sopes? Collons, totes les cultures adverteixen del perill d'un eclipsi com aquest. A veure, va, fem una foto, sí? Us sembla bé? Vaig a buscar el mòbil, va. Collons, quina mania amb les fotos, no ho suporto. Sí, però tu no t'has de rentar la camisa. Un canvi de camisa. Vinga, va. Fem un selfie? Sí, vinga, va, som-hi. Vinga, va. Vinga, Va, Eva. col·loqueu-vos tots. Vinga, som-hi. Preparats? Sí. Un altre? Un altre. Un missatge de Gordi? Qui és Gordi? El Sergio, el meu ex. Sí, què fa el teu ex enviant un missatge un dissabte a la nit? No què sé. I tu què et sembla? Doncs encara no entenc per què el segueixes guardant com a Gordi. Bé, de quan sortíem. Doncs canvia. Vale. Tant et costa? No, no em costa. No. És que l'havies de tenir guardat per nom i cognom. Ja no és el seu Gordi. És el seu ex. Doncs precisament. I això et molesta, no? Doncs sí. Mira, no et fiïs mai dels ex. Són com els japonesos, no rendeixen mai.
Per què no s'apareixes una estoneta? Això com els maies pot al cap, home. Segur que és un tio de puta mare. Deu estar allà en un bar sol avorrit i li ha donat per trucar. Ah, clar, sí. Puc? Esclar. Tinc... Què diu? Què? Què diu? Què? Tinc ganes de follar. Bueno, al igual és l'autocorrector. Més a més rebatut. No és l'autocorrector. A veure. Però què cony estàs dient? M'expliques? Sí, t'ho explico. A veure. En Sergio té una relació de només de sexe, però realment està enamorat com un plom. Que clar, i per això truca a la veterinària, eh? Sí, soc l'assessora sentimental del meu ex, per això em truca. Què cony estàs dient? Què passa, no em creus? Doncs no! A veure, reina, és que és una miqueta improvisat, només. Una mica. Sona Va, fatal. mira. El truco. Ell mateix t'ho explicarà. Vine. Escolta, Blanca, Sí? estic fent merda. Què faig? T'ha trucat, no? M'ha trucat. D'acord, i què? M'ha demanat que vagi a casa seva. I tu no aniràs? No hi he d'anar, però... Uf, en tinc moltes ganes. Bé, Gordi. Sergio, doncs fes que se't passin No les puc, no ganes. deixo de pensar-hi. M'estic tornant boig, no estic bé. Ja, però després si vas saps que és pitjor. D'acord, gràcies, això ja ho sé. Quina ajuda? No, no, gràcies a tu per tocar-me per només quan em ve de gust. Bueno, què, ho tens clar? Sí, d'acord. D'acord, i no hi vagis, eh? Que no, tranquil·la. Veus? I cada quan parleu? Bé, quan té ganes de Quan té una crisi, el pobre em truca. Pobre. Bueno, però que truqui millor l'Eva, que és psicòloga. A mi no hi posis, eh? Que se'n vagi de putes i ja. Va, recollim. Sí, que la Can ja deu estar a punt, sí. Escolta, que si em molesta molt, li dic que no em truqui i ja està. Doncs ja està, fes-ho. Vale. Però és que a veure, jo no entenc per què no hi hauries de parlar. Si sou amics, no? A part, em sembla superbonica aquesta relació que teniu. I tu hi has de confiar, i punt. Doncs jo confio en ella. Sí, molt. Sí, però les trucades són dissabte a la nit, dient que vol follar em toquen els sous. És estrany. Tu, escolta, aquest Gordi no és el que té la casa a Teruel? Per això la Blanca sortia tan a per trufa. Això és veritat? Té una casa a Teruel? Va, en sèrio? Què passa? Què passa? Que no es toquen els mòbils. Bueno, perdona, que estic acostumat a tenir-ho a la mà. A veure, nova norma. No es toquen els mòbils de damunt la taula, eh? Val. Qui és? Per al fons. Hola, carinyo. Hola, papa. Pots parlar? Papa? És urgent? Bueno, és que els pares de Nacho al final s'han anat de cap de setmana i m'ha demanat que em quedi amb ell, o sigui que dormi amb ell. Val. I tu què vols fer? No ho sé, no m'ho esperava. Bé, sí, m'ho esperava, però potser no vull, potser més endavant. Carinyo, no et posaràs al llit amb ell perquè li pugui sentar malament que no ho faci. Aquesta no és una raó. Tu ho has de fer quan tu vulguis. Ja, sí. Mira, el primer cop és una cosa que recordaràs tota la vida, no una cosa per anar explicant a les amigues. Si tu creus que cada cop que recordis aquesta nit somriuràs, doncs endavant, fes-ho. Però si no n'estàs segura, si no et sents preparada, espera't. Tens tot el temps del món, carinyo, de debò. Saps què? Què? No, res, és igual. No digues, carinyo, digues. Doncs que m'ha fet molta vergonya quan m'has donat la caixa de preservatius aquesta tarda. Escolta, carinyo, que no te'ls he donat per fer-los servir avui exactament, eh? Era com si ho sabessis. Bueno, papa, si al final vaig a casa del Nacho, digue-li a la mama que estic amb la Susana. Per què no li dius tu? A què? La veritat. Estàs de conya? Mira, carinyo, has de parlar amb ella, fa temps que t'ho dic. Però si no m'escolta i l'únic que fa és enfadar-se amb mi. Carinyo, a la teva mare l'has d'enganxar de bones, ja ho saps. Has de tenir paciència. Massa paciència. Val la pena, t'asseguro. Bueno, me n'he d'anar. Que vagi molt bé, carinyo. Adéu. Adéu, adéu, adéu. Ho has fet molt. Sí, es nota que t'ha anat molt bé la teràpia. Què? Ho
has dit a tothom? Jo només a l'Anna. Jo només a la Blanca. A mi m'ho ha dit aquell. Quina colla de fills de puta, Missatge? Hòstia, en Borja. Mira que és pesat el tio, La veritat, festa-li ja està. Bueno, espera. Ei, escolta que estic sopant amb uns amics. Ja parlarem. Bueno, a veure si s'ho pilla. Dios, mira que és imbècil, Molta confiança, no? Té aquest tal Borja. Que sé més del que no neix. Ja, doncs agafa'l a veure què Val, fa. Que l'agafis. Agafa'l. Sí. I aquesta veu de mosqueta morta? A mi no cola. No estaves malalt? No tenies grip? Per què has sortit? Per què no m'has dit res? No contestes? Esclar, com no saps què dir? Vols que et digui què et passa? Que no saps què collons vols a la vida. Això és el que et passa. La gent adulta pren decisions, saps? Però tu no. Tu ets el malalt i després te'n vas amb els teus amics. A veure si t'aclareixes d'una vegada. Pregunta't a tu mateix si t'agraden els homes o les dones. Has escoltat? Mira, que et follin. A veure, un moment, calma, calma. A veure. Ho explicaré molt a poc, que no vull que passi una sempre. Aquest Borja s'asseu al meu costat al bufet tots els dies. Un darrere l'altre, i esclar, xerrem i aquestes coses, no? Bueno, que consti que jo no he donat peu a res, Però és que ell és així. Mira, és així. En Borja és gay, És gay, sí. És un boig que s'ha obsessionat amb mi i ja està, que no té més. No, però escolteu, no us quedeu callats aquí com gilipolles. Va, amor, digues alguna cosa. Eduardo, tio, no és tan estrany, no? Va. A veure, sí. N'hi ha una a la seva feina que és gay. Que és gay, veus? Això és el que és. Jo. Vau tenir una relació? A veure, que estem bossos o què? Has tingut alguna cosa amb ell? Però, Anna, com vols que tingui alguna cosa amb aquest tio? Que és un boig, que s'ha obsessionat amb mi, que em persegueix a tot arreu. Jo no sé si us heu fixat en això, però els gais es pensen que tothom és maricó. Aquí. Molt bé, tu ara a part de posar pits ets un científic, no? Freud, el puto Freud. No volia dir això, però s'entén la idea. És així, l'Alfonso té raó. Jo el que vull saber és si has tingut alguna cosa amb ell. Però, Anna, com vols que tingui alguna cosa amb aquest tio? Va, carinyo, mira'm. Ara fa 15 anys que estem junts. Tenim 2 fills. Va, tu més que ningú m'hauries de conèixer. Però és que potser no ens coneixem prou. Anna, que sóc jo, que sóc normal. Com vols que sigui un d'aquests? Bueno, aquí cadascú sabrà el que fa. Jo el que vull dir és que tinc els meus gustos. A mi m'agraden les dones. I no totes les dones, La meva dona, concretament. Va, amor, com t'ho haig de dir? Entre això i aquest... Borja. Entre això i aquest Borja, mai ha hagut res, hòstia! De Borja. La mare que em va parir! Què diu? Que què diu? Sí. Concretament diu... Trobo a faltar els teus petons. Antonio. Tito. Ets maricón? Està molt bé, Antonito, està molt bé. No segueixis en el passat. A veure, esclar, intenta veure el costat positiu. Em passes el vi? No. Em passis el vi. Està bé. Poc,
Me n'alegro. Mira el que et dic. Me n'alegro. Valent. Ja està bé amb la puta brometa, Valent. És maricón, coi! Ani, deixeu-me, joder! Pots explicar quin és el puto costat positiu de tot això? A veure, primer de tot, no t'està enganyant amb cap altre. I segon, no ha ficat en dubte la vostra relació, només ha ficat en dubte ell mateix. El problema, Blanca, carinyo, és que un tal Borja troba molt a faltar els petons del meu marit. Ho entens? A veure, això és una gilipollada provocada per aquest puto joc. És molt fàcil d'explicar. Sí, però veureu, hi ha una explicació. Hi ha una explicació. No, tranquil. Que no ens has d'explicar res. No sé de parli, Antoni. No, si no obre la boca en 20 anys, és normal que ara li costi una mica, no? Mira, que hi ha una explicació que tu... No, a veure. Aquí hi ha una cosa que no entenc. A tu et fot que sigui marica o que no t'hagi dit que sóc marica? No, em fot que després de 20 anys no tinc ni puta idea de qui és. Però com que no saps qui és? És l'Antonio, el de sempre, amb qui comparteixes tot. Jo sí ho hem compartit tot amb ell, però ell no. Has passat per ell un petit detall, que potser m'hauries d'haver dit. Ah, que t'hauria d'haver dit? I això per què? Com que per què? Perquè hem dormit junts en plan cullereta, perquè ens hem dutxat junts, i perquè si tinc un amic gay ho vull saber. Jo després ja decidiré el que faré, però vull saber, cony. Ah, molt bé, decidir jo què faré. Tu, tio, t'estàs escoltant, t'adones del que estàs dient? I tu te n'adones del que no ens has dit? Però es pot saber quin és el puto problema? Si t'ho vol explicar, que t'ho expliqui. Si no, doncs que no t'ho expliqui, collons. No, ja està. Si a tots us sembla normal, jo callo. El raro sóc jo. No hi ha res més a parlar. Però per què hi ha d'haver algú raro? Que vaig, ja deixem-ho, Algú vol un gin tònic o... No. Fa quan esteu junts? Ah, joder, no te n'adones que tot això és absurd? Fa mesos que n'hi em toques. Pensava que tindries un amant, un putón d'aquests, com els del Pepe. No. Sense ofendre, No pateixis. Si més no, tindria sentit. Explicaria tantes coses. Joder, però quines coses, Anna? Anna, mira, que ja no... Tu calla! Oh! Estic farta! Us defenseu els uns als altres. Vull que parli ell. Fa quan que estàs amb aquest tal Borja? M'ho diràs o què? Des de fa poc. I quants? Quants què? A quants n'hi ha hagut abans que ell? Cap! Anna, en Borja és únic. Prendre pel cul, pallasso! Anna, ja està bé, Ja has donat prou la nota per avui. Va, marxem a casa, va. Ja ho parlem? Sí, mira, a casa agafem els nens, els posem un al costat de l'altre i els hi diem: escolteu, que el papa té una cosa molt didàctica a explicar. Una puta creu. Ei, però no li direu a la professora que al vostre pare li agraden els nens, que no podrà tornar a venir a recollir-vos de la sortida de l'escola. Hòstia puta, que és fort. Doncs, Anna, que una cosa és ser gay i l'altra pederasta, no fotem. No, deixa-la. Gay, pederasta, comunista, lligadista, fan de Star Trek... Va, què més hi ha, que m'apunto? Mira, que ja hi ha una explicació... Mira, Pepe, ja no, Ara calles. Hòstia. Eduardo, és el teu, agafa. No és en Mario. Hola, Mario. Joder, tio, no em dius res. Perdona, però és que he estat una mica liat. Li va agradar l'anell? Sí. I li queda bé? Mira que cap problema, Si vols, vens amb ella, li ajustem o el que faci falta. No, si li va com anera el dit. Escolta, que ara no som un moment. Parlem després, vale? Apa, que no et vas menjar el cap amb l'anell, Sí. Veus com m'has de fer cas? Sí, és veritat. Què et sembla si et truco després? Bé, i les arracades li queden bé? Edu, diu... Sí. No sembles gaire convençut. Sí, fins després, Mario. Edu. Adéu. Jo mai porto arracades, de fet no tinc ni forats a les orelles. De qui cony eren les arracades? Eduardo! Bé, ja està bé d'aquest joc de merda, cony, va, marxem. Joder, veieu el que està passant? Que s'estan destruint parelles, que es tergiversen les coses. Marxem a casa. No, ara m'ho expliques. Quina hora és? No sé quina hora és, no ho sé quina hora és. Mira, t'estan trucant. Que és la Lola, que em truca per el canvi de torn. No les agafes. No, que és la feina. T'estic dient que l'agafis, que no entens. Blanca, dona'm el mòbil. Blanca. Eduardo, ho sento, és que estic histèrica. He comprat el test a la farmàcia i no ho entenc. Una ratlla vermella? Què vol dir? Crec que és positiu, però positiu per qui? No ho entenc. No, Blanca, obre la porta, Blanca, sisplau. Marxa! Blanca, deixa'm parlar, coi, deixa'm que t'ho expliqui.
puta. Blanqueta, cony! Escolta, mira, que va sonar nit. Res, que estàvem borratxos, i et juro per Déu, què fas? Hi ha algun moment del dia que no tinguis la polla ficada en algun lloc? És que follem tots els dies, fins i tot diverses vegades, i som molt feliços, és que no ho entenc. Ai, Blanca, surt d'aquí. No montis un drama de tot això, Tu ara va, intenta veure el costat positiu, home. Fora. Blanca! Que marxis! Blanca, no siguis melodramàtica, surt d'aquí. Ai, cabrón, fill de puta! Ai, Blanca, que tampoc n'hi ha per tant, Ei. Tens alguna cosa a dir-me? No res. Anna, aquí hi ha un tio, si vols saber si ho portes o no les calces. Les calces, que si te les has tret... Qui collons és l'Hugo? Ningú. No, ningú. Aquí hi posa Hugo. És un joc. Una ximpleria. Ai, des de fa quan que jugues d'aquesta ximpleria? Ai, però ni el conec. Sí, va, no el conec, dius. Ai, que de veritat, que només xategem. Joder, Anna, no em fotis, Ai, que t'ho juro, és només virtual. Sí, va, virtual té puta De mare. veritat, ni el conec, és que ni el conec. Ah, mira, doncs així fent el tonto, el truquem, a veure què diu. No, anem a casa. Va, sí, va, però a casa, per quina casa, Anna? Va. Ai, Antonio, però és que ni el conec, ni també està casat. Hola, Hugo. Hola, Anna. Quina sorpresa. Volia parlar amb tu Gràcies. i m'agradaria veure't. Però m'havies dit que no. Doncs he canviat d'opinió. D'acord, podem quedar. A mi també m'agradaria. Ja ho saps. Ara he de marxar, Anna? Anna? Digues. Tens una veu molt bonica. Diferent com me l'havia imaginat. Adeu, Hugo. Però és bonica. M'agrada molt. Aquesta veu t'agrada, gilipolles? Ja està. Aquest no torna a trucar. I això canvia les coses. Però a veure, Anna, quina diferència hi ha si te'l folles per telèfon o millor en directe, Per començar, tu no ets el més indicat per anar a donar lliçons de vida, I dos, jo no m'he triat a ningú. Mira, que porca que ets, Anna, Que porca i que valenta. Follant per telèfon. No, mira, si l'únic problema que tens és que quedis sense cobertura abans de córrer, tu. Mira, doncs el pròxim me'l tiro en un hotel. En pla valent, així com tu. Bueno, almenys les calces les hauria podria tenir algú, no? Ah, és que me'n vaig. Va, vés-te'n, va, vés-te'n. No, i explica-li això també als nens, que els semblarà genial. Vés-te'n a prendre pel cul. Ah, no, perdona. Això a tu t'encanta. Les portes o no? Deixa! No és que t'ho té virtual. Anna. Antonio, deixa-la ja. No vull saber si ho porten o calces, crec que sí que no m'ho dret, no? No, ja n'hi ha Anna, dona. Ara és que em Anna, deixis. com vas? Ara! Mira, Anna, què passa que ets tan quara que no portes calces? Para, deixa'm! Hòstia, Anna, per favor, vine. Anna, deixa'm! Anna, bravo, hòstia. Estàs tonto, què et passa? Antonio, tornes a tocar la teva dona i t'arrenco el cap. Per favor. Content! Veureu. Aquí hi ha una explicació. Jo sóc el maricón. Va, agafa el teu mòbil, màquina. Què collons vol dir això? Que no vas sentir. Que tens gilipolles? No, gilipolles no, maricón. Maricón. Maricón! Sabeu què passa? Que no us deixeu una puta lletra d'aquesta paraula que dieu. O sigui, que us heu canviat els telèfons mòbils, no? Sí. Per què? Jo què sé, pregunta-li a aquest. O sigui que la contorsionista... Que només he estat quei aquesta estona, res més. No té tots de polleguera, cabrons. Tot això de maricón, això de la cullereta. Què passa? Què passa? Que si sóc gay,
T'he de donar pel cul necessàriament? Mira, no ets el meu tipus, tio? Va, que tu. No, saps què passa? Que si sóc maricón no sóc normal. Llavors jo què sóc? Hòstia, bé, escolta, m'ho he dit sense pensar. Va, tio, ho sento. A veure, que aquesta és una conversa antiga i rància, Que ja hi ha matrimoni gay i fins i tot podeu adoptar. No foteu. Tot el puto dia plorant. Sí, i llavors per què et penses que em van acomiadar al col·le? Per engreixar-me 10 quilos? Perquè hi ha tios que pensen com tu. Que pel simple fet de ser maricón puc entrar en un gimnàs i començar a tocar culs. Mira, Pepe, en aquests imbècils sí que es podien portar a judici. A judici? Si no tinc collons ni explicar-vos-ho vosaltres, aniré a judici que em vegi la meva mare? Bueno, ara ens podràs presentar al Borja, no? No, ni de conya. Però tampoc som tan dolents, no? No sou dolents, sou gilipolles! Però dolents no. A part, sabeu què passa? Que a mi que aquestes bromes que feu me la pelen. Però en Borja no. Vale? A mi li feu molt de mal. A part, sabeu què és el més important? Que jo estic enamorat d'ell. Això serà massa fort. Hi ha whisky per aquí? Res, no hi ha hagut res a fer. He agafat el taxi i hem marxat cap a casa. De veritat que quina merda de sopar, Potser tenies raó, carinyo. Potser hauríem d'haver anat a sopar fora, Sí, potser sí. Està molt bé això del joc, No, de veritat, ha deixat les coses molt clares. De totes maneres, moltes gràcies a tots, per quedar-vos callats pensant, ai, pobreta, aquesta noia que no s'assabenta de res, no? Clar, com que no us importa una puta merda, el nostre amic és ell. Sabeu què? Que us donin pel cul! I això, a la merda! Blanca! Tu també hauries d'anar tirant. No creus? Si et torno a veure, et mato. Me'n vaig a dormir. Bona nit.